vam veure que hi havia moltíssima gent molta gent, visquent en residències fora del poble. I a vegades anant-los a veure, demanaven a veure si alguna hora es podria fer alguna cosa a Taradell. I llavors en vam parlar amb els de l'Ajuntament i vam decidir que havíem de fer una residència d'avis, almenys intentar-ho. I llavors això era una cosa complicada, però bueno, ens hi vam ficar i... D'entrada va ser una negativa, que no tenien ara projectat fer més residències en pobles de la nostra mida. I, doncs, què podem fer, com ho hem de fer? Hi ha la necessitat, tenim aquesta quantitat de persones a fora, escampades en residències, totes amb ganes de venir a Taradell, i ens van dir, una residència no, però habitatges tutelats sí que us en faríem. Nosaltres no era la primera opció. I quan ens ho van explicar i de la manera que ens ho van plantejar, vam veure que sí que ho faríem, doncs. Ja ens en sortirem. Però ens va semblar que també seria una manera d'aprendre el dia de demà poder fer una residència. Qui posarem a davant? Ja m'hi veia jo. No sé qui va connectar amb qui, però en un any va parlar amb mossèn Martí de Sant Joan i li va dir, tinc una persona. Un conegut, que era mossèn Anton, que era fill d'aquí, de Taradell. Jo havia estat a Sant Joan de les Abadesses 18 anys. I he vingut cap aquí, però amb d'allò del mossèn, que ell ha parlat amb el Momany i després he anat jo i he fet una mica d'entrevista amb ell i m'ha dit sí, diu, ui, ja ho crec, ja t'agafarem, ja s'hi ha sigut, Però aquí encara no ho teníem ben preparat, però ella necessitava marxar. I va ser el fet aquell que llavors, bueno, com ho fem? I en un any em diu, la voldries a casa? Sí, així. I dic, cap problema. Li vaig comentar en Ramon, i va haver cap problema, en aquell moment ja no teníem ni els nostres fills, i es va instal·lar aquí a casa fins que vam tenir allò preparat. I ella des d'aquí a casa anava començant a treballar i a vestir la casa. Llavors, esclar, jo no tenia d'on estar, però com que ja començàvem a muntar la residència, perquè no havia res, a comprar les coses, anàvem amb ella a Porreig, que hem comprat allà alguna cosa, després a Vic, bueno, coses així. I per això estava amb la Carmen, ja per arreglar tot, per obrir, netejar una mica, encara que després ja han vingut de seguida alguna persona per a netejar. Com que ella venia del món de les residències, coneixia molt bé aquest tema. Quan és el que tu dius, i hem obert l'1 d'abril. Hem començat en 4 persones. No es va omplir així pam de cop, Usuaris no et sabria dir, però 10, 12 eren poquets, era una planta, la majoria d'habitacions eren individuals, i llavors hi havia va entrar un matrimoni quan jo vaig marxar, però hi havia 2 germans de grup també que compartien el piset, perquè allò era un piset. Els habitatges tutelats eren tant a baix com a dalt, eren igual, havia habitacions que eren de 2 persones o de matrimoni, hi havia les altres que eren d'1. Era com un mini apartament. Comprenia una habitació amb balcó, un bany complet, adaptat, una cuina, que hi havia els serveis per poder cuinar, forn i tot el que feia falta, nevera. I feia com un espai, com si partissis una mica, i hi havia com una mica de sofà, o el que els convingués, els sillons. Era això. I llavors, els serveis que es donaven era des de tot a la mínima expressió, perquè ells podien cuinar, podien fer el que volguessin. La roba, rentar la roba se la podien rentar, hi havia unes màquines per ells, si volien que els hi rentessin, els hi rentaven. La roba grossa, ja des d'entrada, la roba grossa la rentava a la casa. Jo a la nit havia alguna urgència, sempre havia alguna cosa. He tingut de cridar al metge, he tingut d'anar amb algú a Vic al vespre i deixar els altres allà, després venir, però tenia d'estar jo per tot. Per tot, No vivia a la Cari tot el dia, que vivia també allà, que era una mica el suport i sobretot a la cuina, doncs estàvem molt contents d'ella.
I hi havia 2 persones que ajudaven en temes de neteja i una cuidadora també de la tarda. En aquells moments eren com auxiliars, no donaven el suport, sobretot amb els àpats o si algú necessitava alguna cosa. Teòricament la gent estava bé, eren poc dependents, no? Perquè la idea dels habitatges era que les persones es poguessin valdre per elles mateixes, però s'oferia tant el servei de neteja de roba com els àpats, que era important també, els dinars, sobretot molta gent el dinar el feia al menjador comunitari. La cuina la feia la Cari, jo li ajudava, i entre totes dues al principi. Vaig començar a venir els fins de setmana. Llavors, quan la Dolors ja, com que va quedar més tard i havia de tenir la nena al cap d'un temps, doncs llavors me van agafar per tot el dia, l'horari normal. Vaig venir que vaig començar, feia unes hores com a neteja, però ja com a neteja, com a cuina, com a cuidar avis que era com una infermera. Doncs devia ser el 97, 98, vaig estar-hi un anyet, una cosa així, era al principi de tot, i buscaven algú per les tardes portar tots els temes del despatx, d'informar, temes comptables, tot això. Que era una mica la persona de l'oficina, no era el referent de cara a les famílies, a la gent que entrava, tot el tema sobretot de l'acollida, de la documentació. Clar, penseu que llavors ni ordinador, o sigui, tot era manual, no? I el tema de la caixa, dels albarans, no? Era molt rústic. O sigui, no podem comparar amb la dimensió que deu tenir ara la cosa, no? Ni per volum ni evidentment perquè els temps han canviat molt. Després, no recordo que evidentment era una cosa molt petitona, molt casolana, érem 4 o 5 treballadors, la directora anterior va plegar i llavors es van posar en contacte amb mi. Si no recordo malament, em sembla que va ser en Vicenç Tió, que era membre del patronat, que li va comentar al meu pare que buscaven algú aquí per venir a entrar 4 factures i, de fet, vaig començar amb un contracte de 10 hores a la setmana i ho combinava amb treballar a casa meva, a Cala Flora. L'any 2000, quan vam engegar un projecte de centre de dia, al qual érem 12 persones d'usuaris i uns molt pocs treballadors, era un centre de dia molt familiar i que es va haver d'engegar amb molta il·lusió un projecte que era una mica marcar totes les activitats que es formaven, muntar les hores dels àpats, les hores dels berenars, etc. Quan vam tenir aposentats els habitatges tutelats, vam tenir centre de dia, ens va semblar que havíem de fer el pas que volíem fer al principi, el pas de la residència. Llavors, quan van anar passant els anys, es va veure la necessitat de que aquesta gent que vivia als habitatges i que era gent gran autònoma, anaven tinguent un envelliment normal que els suposava tenir que marxar del poble per acabar de passar la seva vida. I es va decidir des del patronat de la Fundació que es tenia que fer alguna cosa per això, per poder assegurar que poguessin viure tota la vida aquí a Taradell, on era el seu poble. Durant aquests primers 10 anys, la meva primera etapa aquí, bàsicament va ser això, acabar d'omplir els habitatges tutelats i dissenyar d'alguna manera la residència i el centre de dia que es van inaugurar l'any 2006. Per tant, vaig tenir oportunitat de poder-ho ajudar a posar en marxa tot. I a partir d'aquí vam anar creixent gairebé sense donar-nos compte, no? De ser molt pocs treballadors, de cop i volta ser 40, va ser com una mica impactant. I després l'últim que es va integrar, i també per nosaltres molt necessari, i crec que ha estat molt útil al llarg d'aquests últims anys que s'ha donat, que és el de pisos socials, que aquest sí que ja no estem parlant de gent gran, necessàriament, sinó que estem parlant amb gent amb risc d'exclusió social. Els pisos socials en aquell moment eren pisos per joves, el que passa és que no tenien gaire demanda i, clar, hi havia uns serveis, hi havia uns pisos que no tenien cap utilitat quan ens trobàvem amb gent en risc d'exclusió social que necessitaven algun tipus d'acolliment o d'acompanyament o de suport. I quan parlem de riscos socials no només era gent gran, sinó gent amb malalties mentals compensades, gent que havia tingut problemes de drogodependències o d'antics alcoholismes, gent amb molta diversitat social però que necessitava un punt per tornar a començar, per tornar a tirar
endavant, no? I es va acordar amb la Generalitat que ens cedien la gestió d'aquests pisos i amb els serveis que ja teníem a la residència doncs, vam poder donar cabuda en aquest tipus de persona amb unes necessitats concretes però que formen part de la nostra societat. Però, evidentment, ara de moment tot just hem obert els habitatges tutelats, cal consolidar-ho. Hi ha els nous habitatges tutelats, en els quals l'Ajuntament ja ha aportat més d'1 milió d'euros d'inversió. Aquests 16 habitatges tutelats del carrer Ramon Pou són realment uns habitatges que responen a les necessitats actuals de gent gran, de gent amb necessitats especials, però que encara són autònoms i que són realment uns habitatges molt, molt amables, molt agradables. Jo ja feia molt temps que ho tenia demanat i bueno, en Lluís va dir que sí. Llavors aquelles noies ja ens varen ensenyar això, van venir amb la meva neboda i vam dir que això per dues que estaria bé. Vas a parar. No es pot comparar aquest amb allò que era un apartament i això és un piset. Oi, estic encantada de la vida aquí. Aquest apartament està amb bufó. Tens la clau que no has de demanar per sortir ni per entrar. Les noies que ens cuiden també molt trempades, tant l'una com l'altra. El centre de dia per mi és un recurs molt bo, que tenim la sort que al tenir-lo integrat ens permet doncs, de donar-lo amb una amplitud horària des de les 8 del matí fins a les 8 del vespre i abans de la pandèmia fins i tot els 7 dies de la setmana, i ara estem a punt de recuperar-ho, per totes aquelles famílies que tenen doncs, una persona gran a casa i que tenen l'obligació d'anar a treballar i que potser no el poden atendre durant les hores del dia, però que en canvi pot seguir vivint a casa. Vinc a la residència perquè per part de tot vaig agafar una depressió i va morir el meu marit. Llavors vaig donar la casualitat que me vaig enterar que hi havia la residència aquesta i vaig vindre cap aquí. I vinc al centre de dia, de 2:45 fins a 2:45 de la nit, de dilluns a divendres. Me venen a buscar i me tornen a portar a casa. Esmorzo, dino i sopo. I la residència? La residència és aquell altre servei que és evident que és necessari, que tothom parla de que com a casa no hi ha res, i és evident, i segueix sent així, i jo ho apoyo, però jo sempre dic, escolta'm, per una intervenció quirúrgica que t'ho fan a l'hospital, doncs malauradament arriba un moment en què la situació de les persones de salut i familiar és la que és i que el millor recurs assistencial és una residència. El primer contacte amb la Fundació el tenim amb el centre de dia. És a dir, comencem arrel d'una trencada de fèmur que vam tenir la mare a utilitzar el servei del centre de dia. Després, l'any 2019 torna a tenir una caiguda i tornem a trencar i llavors arrel d'això i veient que cada vegada és més difícil que estigui sola, doncs ens plantegem portar-la a la Fundació. Nosaltres ja ens havíem informat per veure ja preveient de com havien d'anar les coses i llavors vam tenir la sort, entre cometes, doncs que quan la mare es va trencar el fèmur per segona vegada, aquí hi havia una plaça lliure. Ens van dir, mira, és o ara o continueu amb llista d'espera i va venir tot com molt rodat. Com una pilota. Exacte. I la mare ja coneixia la gent d'això del centre de dia, infermeres. Vull dir que va ser un pas fàcil de lligar-ho, diguem-ne, perquè a ella tampoc no se li fes estrany aquest canvi. Jo em va molt bé, de moment, però esclar no puc queixar-me. Tu pots dir el que vulguis. Tot em va bé. Així és que el que havia de fer jo, soc de sol allà. Aquí conec moltes persones que havien treballat amb el meu home de contramestre. Sí, no estic malament. No s'està malament aquí. No s'està bé. Clar que com a casa no és. Això no ho veu. Però com ara jo que estic sola, almenys que no tinc de fer res. Que és molt maca, que anem ben cuidats, i aquí m'hi trobo bé. Jo vaig cap a la dutxa i arreglar-me per anar neta. Molt bé. I després dinar, esmorzar una mica. El dinar bé, el dinar rai, no em falta res. Miro bastant la tele perquè m'agrada. I què més faig? La coral també. El cantem. Abans cosíem, ara no. Sí, i pinto, ara pinto. Tu no havia pintat mai, ara pinto.
A partir d'aquí, home, no ens costava res doncs, també donar el servei de menjador social, que el donem, és un servei minoritari, però que va molt bé en casos, sobretot, haig de dir, que majoritàriament són homes, que doncs, queden sols o pel que sigui, doncs, els hi falta aquesta traça en poder-se fer el dinar o el sopar i nosaltres els hi donem doncs, aquest servei. És un servei molt fàcil de donar perquè tenim tota l'altra estructura. Soc usuari d'aquí a la residència de Vilademuls i des del 30 de juny de 2007 que vinc a dinar i sopar, però dormo a casa i això. He acabat, vull dir, vaig començar a venir aquí perquè el 2006 va morir la meva mare i quan vaig començar a venir aquí perquè vivia sense sol, no sabien cuinar, si cuinés jo, només menjaria paella, pasta i carn, seria molt gras i aquí es menja molt equilibrat i sa i si menjar per hàbit i menja molt bé. El paper de governanta, el paper de governanta bàsicament és estar al cas més o menys de tota la casa, tant tema neteja, tant tema bugaderia, tant tema manteniment, el que faci falta a qualsevol secció. Soc la recepcionista de la Fundació Vilademuls i soc la primera persona que veieu quan veniu a la residència. Doncs vol dir atendre les trucades telefòniques de totes les persones que truquen, dels familiars dels nostres usuaris i de tota la gent que vol informació dels nostres serveis. I jo m'encarrego de transferir aquestes trucades als professionals que pertoca. I ara és Recursos Humans, des del moment que es fa una entrevista, selecciona la persona, llavors entra aquí la persona, o sigui, clar, aquí has de pensar que són molt grans, llavors, clar, des de contracte, des de protecció de dades, des de prevenció de riscos, clar, aquí en un lloc així hem de tenir-ho tot molt, passem inspeccions, tenir-ho tot molt al dia. I llavors, clar, també anem tots amb xip per entrar a les habitacions, s'ha de programar aquest xip, donar accés al treballador, també fitxem, perquè, clar, estem obligats a fitxar, clar, hem de gravar també això, tot el que és tota l'entrada al treballador, clar, tot això ho faig jo. Les tasques al Departament de Comptabilitat són, bàsicament, la comptabilització de factures de proveïdors, tant de compres com de despeses generals de l'edifici. Comptabilització de les factures dels clients, usuaris de la residència, del centre de dia, dels habitatges tutelats. També la comptabilització de les nòmines i el pagament de les nòmines. La comptabilització dels bancs i caixa. Faig la previsió de tresoreria per fer els cobraments als usuaris i els pagaments a proveïdors i després hi ha l'anàlisi del pressupost, de com anem de pressupost, control pressupostari i l'anàlisi de les pèrdues i guanys i balanç de situació de l'exercici que ho faig amb el suport de l'assessor fiscal que té la Fundació Vilademuls i també el suport del director general, en Lluís. I sobretot el que és més important en la meva feina és atendre les famílies que estan interessades a apuntar les persones usuàries a la residència i sobretot al centre de dia i els diferents serveis que oferim, que són habitatges tutelats, menjadors socials i llavors portem els pisos socials, que això ho porta des de l'Ajuntament, però nosaltres gestionem una part. I llavors, sobretot, el més important de la meva tasca és donar-les la informació de la residència, la nostra atenció, els professionals que hi treballen, els preus, llavors també assessorar-los una mica en tota la llei de la dependència i informar-los de totes les necessitats de la gent gran. I després intento també veure quines necessitats tenen i intentar encabir-los amb els serveis que oferim a la gent. I m'ocupo principalment de l'acollida del resident a la residència i l'acompanyament en aquest procés també a la família. Posteriorment faig l'avaluació cognitiva de l'usuari i al llarg del temps que està aquí a la Fundació. M'ocupo de tota la part cognitiva, de l'estimulació cognitiva dels usuaris, en el cas que ho necessitin i ho desitgin.
Llavors, amb aquest procés també hi ha la part de tallers, que és voluntari, però sempre es recomana que hi hagi participació en els tallers de memòria que es fan a totes les plantes i en els diferents serveis que ofereix la Fundació. A banda d'això, la meva tasca també consisteix en el suport emocional i l'acompanyament en els diferents moments de la vida de l'usuari dins de la Fundació, i els alts i baixos que hi puguin haver en el seu estat anímic. També es fa un treball amb aquelles persones que tenen dificultats o problemes de salut mental, es fa un acompanyament i moltes vegades una interconsulta amb psiquiatria. A banda d'això, també hi ha un acompanyament en el procés de final de vida amb l'usuari i les famílies, que moltes vegades ho necessiten molt, i aquesta és una tasca que malauradament ens hi hem d'afrontar i és una tasca complicada de fer, però que també aporta una gran compensació emocional. Jo arribo molt d'hora al matí. El primer que faig és obrir l'ordinador, miro incidències, missatges que em puguin haver deixat les noies. Llavors, quan he deixat, he llegit tot, me'n vaig a veure les companyes del torn de nit, que m'expliquen com hem passat la nit, si hi ha incidències per resoldre al llarg del dia. Llavors torno a baixar aquí, ens planifiquem l'agenda diària, que gràcies a aquest planell ens ajuda molt, hi ha les coses més importants del dia a dia. Llavors, quan les meves companyes ja han pujat cap a dalt, jo me'n vaig al menjador i agafo uns blísters que ja preparem nosaltres, de dilluns a diumenge, i els col·loco a la gent que menja aquí baix, al menjador. I així els avis, quan baixen a esmorzar, dinar i sopar, ells ja tenen la medicació a taula. Què fem les infermeres? Les infermeres fem supervisió al menjador. Supervisem que tothom es prengui la medicació, estem donant una mica de volta per si hi ha alguna disfàgia o alguna broncoaspiració, que a vegades n'ha passat. D'acord? Aquí, és tot el tema papeleo, taula, informes, informàticament, però llavors, quan a partir de les 9, que ja els avis han pogut esmorzar, me'n vaig a fer cures. A nivell assistencial, me'n vaig per les habitacions a fer les cures pertinents. Hi ha cures grosses que es fan de dilluns, dimecres i divendres, hi ha cures petites que es fan dijous i dimarts. La meva tasca com a infermera, primer de tot, és l'atenció a l'usuari, a les persones, en aquest cas, i també l'atenció a la família i al personal. Dintre de la Fundació, a part de ser una de les infermeres, també fem una coordinació, a part de tot el tema de personal i de cuina, fem coordinació amb farmàcies i el CAP, d'aquí Taradell, amb l'àrea bàsica, tot el que és tema de materials, d'estocs, de medicació, tot ho portem a través de les farmàcies, ja sigui medicacions, bolquers, material de cures, fem comandes mensuals o cada 2 setmanes a les farmàcies, i després amb el CAP tenim contacte amb els 4 doctors de capçalera. Tenim contacte per quan hi ha una malaltia o quan hi ha una petita mancança de salut aguda, poder coordinar-nos amb els metges per poder buscar una solució, ja sigui a través d'una medicació o a través de cures que se li han d'oferir a aquest usuari. La nostra funció dintre el sector sanitari és una feina que no és de dilluns a divendres, sinó que és una feina que són 24 hores, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any. No hi ha ni festes, no hi ha ni nits, vull dir, és una feina que ha de quedar coberta perquè estem atenent a persones, sempre hem de tenir això molt clar. Després, davant d'això, nosaltres funcionem amb 3 torns, un que és el que seria torn de matí, el torn de tarda i el torn de nit. A part d'aquests 3 torns hi ha uns reforços a cap de setmana, que seria com un quart torn, però que són 2 noies només. Els torns, cada torn, matí i tarda, tenen un total de 12 noies, comptant les noies d'habitatge sempre. Són 12 i 12, ja són 24 noies. Les de nit són 6, o sigui, aniríem unes 30 noies, més 3 de caps de setmana. O sigui que en total d'auxiliars, el que vindria a ser de base o fixa, són unes 33 noies. Després, davant d'això, és una coordinació constant d'entre torn i torn, entre el mateix torn, que hi hagi un bon dinamisme, un bon treball en equip i que hi hagi aquesta comunicació dient perquè tot funcioni. La meva feina aquí en la residència sería primero ayudar a los abuelos en su autonomía, depende de sus posibilidades, tanto física como mentalmente.
Después, claro, lo que cada día hacemos sería desde levantarlos, hacerles la higiene, hacerles la ducha, vestirlos, ayudarlos a los traslados o transferencias, cambios posturales. También les damos la medicación previamente preparada por enfermería y ayudamos a servirles la comida, a darles de comer, a llevarlos al lavabo. También hacemos actividades. Aquí a la Fundació el Centre de Dia el que es tracta és que venen aquí a passar el matí i a passar la tarda i com més activitats fem, millor. És a dir, que des que arriben al dematí fins al migdia fem una mica de repòs, de migdiada, fins al vespre que se'n van, tota l'estona estan fent activitats. Comencen, per exemple, pintant, llavors fem la gimnàsia, cada dia fem gimnàsia. Després de la gimnàsia un dia fem música, l'altre dia fem labors, l'altre dia fem manualitats, cada dia fem una cosa diferent. I llavors ja és l'hora de dinar, dinen, reposen, que és l'única estona que reposen una mica, i després a la tarda, les noies a la tarda, continuen amb les activitats. N'hi ha molts que ja s'han quedat a dinar, n'hi ha molts que només venen a la tarda, llavors el que intentem és mantenir el seu nivell d'autonomia, el seu nivell cognitiu i a més treballar el que és el seu estat físic una mica, que mantenir tot això i venen amb il·lusió i el més gratificant per nosaltres és quan se'n van que diuen adeu, moltes gràcies i fins demà, i fins i tot ens demanen demà a veure què farem, que dius, tenen moltes ganes de fer coses que hi ha gent molt més jove que no les té aquestes ganes. Doncs quan arribem anem primer a infermeria, que hi ha la infermera que ens passa el parte i ens explica el que ha passat durant el dia, si hi ha alguna incidència o si hi ha hagut alguna cosa, doncs ens ho explica. Després, quan ha passat el parte, passem per les plantes, donem la medicació de la nit, mirem que els avis estiguin bé. Després sopem, això sí, sempre que hi ha timbres ho deixem tot per anar als timbres i bueno, sopem, després ja comencem la ronda, en fem dues a la nit, una més o menys a 2:15 i l'altra a 5:45. Passem per les habitacions, que estiguin tots els avis bé, donem la medicació de la nit, són 4 plantes que tenim i clar, hem de passar per les 4 plantes. Nosaltres de dilluns a divendres fem de 2:45 del vespre a 7:15 i al cap de setmana, dissabte i diumenge, fem de 9 a 8. És el que, en principi, arribem i fem primer els espais comuns. Primer arribem, anem a baix, a bugaderia, agafem el carro i llavors omplim les aigües i ens anem a fer primer les zones comunes, que vol dir els passadissos, els banys, les saletes, els menjadors principals, perquè no hi ha els avis. I a partir de les 9 ja fem les habitacions, totes les habitacions, per plantes. Dues van a un cantó i uns altres dues van a l'altre cantó. Unes van a la primera B i la segona B i les altres van a la primera planta i la segona. Anem en parelles. Llavors, a partir de les 9 ja fem les habitacions. Una fa els banys i l'altra fa el que és l'habitació. L'any demà fem l'invers, canviem, per no fer sempre el mateix, que sempre consisteix sempre a fer el mateix, els banys i tot és... Passem a la mopa, ho freguem, i llavors, després d'esmorzar, fem els fondos, que diem nosaltres. Fondos vol dir moure totes les coses, moure i fer fondos. Tema bugaderia. Bugaderia vam començar amb una màquina de rentar i una secadora, i esteníem molt. Me'n recordo que la Cari ens feia estendre tota la roba cada dia quan fèiem la maquinada, tot estesa amb una sisí. Però clar, va començar a créixer els habitatges, que abans eren els habitatges, tutelats, i ja va començar a haver bastanta roba a fer, i clar, estenent-la, la sisí no ens donava per més, i al final hi ha una secadora, vam posar una secadora, i llavors ja la roba a la secadora, i llavors ja quan el 2006 obrim la residència, la part de residència assistida, llavors ja es va comprar una rentadora gran, una secadora gran, una calandra per planxar tot el que és la roba plana. Llavors, tema de mercat de roba. Clar, abans, quan un resident entrava, se'ls feia marcar les famílies amb etiquetes que anàvem a la fantasia, que ens ho imprimien, i llavors ens ho cosien, les famílies entraven la roba ja amb l'etiqueteta impresa i cosida en la roba.
A partir de fa uns anys cap aquí trobem un sistema de xipatge, uns xips que els hi donem a través informàticament, els hi donem totes les dades del resident, de qui és, a quina habitació està, i així quan nosaltres l'hem rentada, l'hem plegada i la passem per una antena que ens llegeix aquell xip, sabem on la tenim de posar, a quin lloc va, a quina persona va. Soc la responsable d'aquí al menjador, la meva feina pràcticament és aquí al menjador. Vinc de bon dematí i començo a preparar l'esmorzar perquè ells, quan baixen a les 8 del matí, puguin triar el que vulguin d'esmorzar. Ells, per esmorzar, és a l'àpat que poden triar el que volen, des de dolç, salat, embotits, magdalenes. Els altres àpats del dia, doncs, es limiten més al menú. Després, a partir de les 12, ja començo a preparar el menjador perquè ells baixen a la 1. Ara, degut al Covid, baixen en diversos torns. Ser la fisio aquí implica tota una sèrie de tasques, com poden ser a nivell individual o a nivell grupal. A nivell individual tractem la reeducació de la marxa, amb aquelles persones que tenen dificultat per caminar, les ajudem i a part les assessoro amb quin tipus d'ajuda tècnica li és la més adequada per a ell. Llavors, també el que fem és rehabilitació d'usuaris que han patit alguna fractura i des d'aquí també podem fer la recuperació. Doncs mira, la meva tasca aquí és sobretot cosa bàsica, com tallar les ungles dels avis que no s'hi arriben o que no es poden fer, i després si tenen algun problema, una durícia, ulls de poll, problemes amb el calçat, per deformacions dels dits que no els hi queben, assessorem una mica amb com podem millorar amb el tema del calçat. Jo faig el servei de perruqueria i és pentinar a la gent, tallar cabells, fer tints, fer permanents, una mica de tot. Fer bigotis, fer celles, fem una mica de tot el que sigui el servei de perruqueria. Vinc un dia a la setmana, que és els dimarts, i estic tot el dia aquí, des de 3:45 del matí fins a 7:45 del vespre. La meva feina representa que és anar a buscar els avis de casa seva de bon dematí i segons les seves necessitats, doncs, n'hi ha alguns que es queden a dinar, llavors els companys els tornen havent dinat a casa seu i els que encara hi són al vespre i necessiten transport de la casa, doncs els porto jo. I clar, i com és normal, això va variant segons els dies, que hi ha persones que venen 2 o 3 cops a la setmana, o n'hi ha que venen cada dia, n'hi ha que són de senyorets de Centelles. Venen a buscar quan jo soc a casa, davant de casa, Llavors ve una furgoneta i em ve a buscar. La tasca de dinamització, doncs una mica és donar l'oportunitat a millorar l'atenció i la qualitat de vida dels usuaris a partir d'activitats socials, culturals i lúdiques. Totes elles es cooperen amb un equip. Una dinamitzadora sense un bon equip no pot fer res, és impossible. Nosaltres hem d'activar sempre molt de voluntariat, de projectes, d'escoles, del que sigui. Durant aquests anys hem treballat molt els projectes intergeneracionals, amb l'escola Les Pinediques, el Sant Genís, el Gurri, l'escola Bressol, l'institut i el Puntal, el Puntal Jove. L'experiència de col·laboració de la Fundació Vilademany i l'Institut és en el marc dels projectes de diversificació curricular d'ESO. Els alumnes que participen al projecte Giragonsa fan una part del currículum a l'Institut i una part a empreses o entitats del municipi, on hi fan una estada formativa 3 matins a la setmana. Aquests projectes de diversificació curricular són Camí, es diu Camí a tercer i Giragonsa a quart, i estan orientats perquè puguin acreditar aquests alumnes que són més vulnerables. Molts d'ells han pogut realitzar aquestes pràctiques amb vosaltres i els heu ofert una possibilitat i una oportunitat a nivell acadèmic com a nivell personal. La Fundació Vilademany ha col·laborat sempre amb l'Institut de manera desinteressada al llarg de tots aquests anys. Aquesta col·laboració, que és possible gràcies a un conveni entre el Departament d'Ensenyament i l'Ajuntament de Taradell, es va iniciar el 2005. Així doncs, portem 16 anys, amb l'excepció del curs passat,
per la pandèmia, on alumnes de l'institut han tingut l'oportunitat d'aprendre, gaudir i obtenir el graduat per aquesta via més professionalitzadora. I soc alumne de l'institut, del projecte Giragonsa, i vinc aquí els dimarts a fer la residència. Els dimarts tampoc és que faci molta feina. Lo normal és passejar avis i anar a buscar avis allà a la peluqueria amb la Sole. He triat jo vindre aquí a la residència, ja que m'agradava una mica la intenció de treballar aquí i faig una mica passejo als avis, els dono una mica de menjar, algunes activitats estic jo allà, fan activitats com el bingo i coses així. Altres activitats que s'han portat a terme també són les excursions anuals. Cada any hem anat a fer una excursió a Núria, a Montserrat, a Banyoles, a Girona. També hi ha sortides més properes, com pot ser al Museu de l'Alzinar, sortides al poble amb un cafè, a l'Espai Lúdic, al Mercat de Taradell, al Mercat de Vic, caminades pels voltants de Taradell. Les fèiem un cop al mes i el que fèiem de tot això és que un usuari ens guiava a racons diferents del poble. Hem anat a la piscina ha estat posar-te a la piscina, gent que feia molts anys que no s'hi posava, o aquella por, transmetre aquella por, i de cop que veus que van evolucionant i que ja no entren en por i surten satisfets, era una activitat molt agraïda. També tenim molts voluntaris que només venen esporàdics, que són els joves que venen a l'estiu. Cada any hem tingut força voluntariat i les tasques que fan ens ajuden a realitzar els tallers o a fer, durant el mes de juliol, el que fem són moltes activitats a la terrassa. Jo a l'estiu no sabia gaire què fer i això, i vaig informar-me de coses per fer i em van dir que aquí a la residència feien un voluntariat. I vaig provar-ho i vaig venir durant 4 setmanes o així del juliol i em va agradar molt. I llavors vaig pensar en ells dos i els vaig dir, perquè també comentàvem ja què fèiem els estius i això, i tampoc sabien gaire què fer. I els vaig dir, veniu i proveu-ho i també estem junts nosaltres i compartim. I això, l'estiu següent vam venir tots dos, vam estar tots tres un parell d'anys i hem anat fent coses amb els avis. Hem anat fent activitats i això, i després com hauria l'any del Covid, com que no vam poder venir aquí, el que vam fer és ajudar-los a fer fitxes o així des de casa i els enviàvem i així podien ells també anar fent activitats amb els avis i distraient-los. I això, tenim molt bon record de l'experiència aquesta perquè tots tres parlàvem abans que ens ho vam passar molt bé i... Llavors tenim voluntaris fixes. Els voluntaris fixes que tenim la Carme Oms, que ella ens porta la coral, Vilademany. Mira, la coral comença perquè fa molts anys potser no es mirava tant lo de les activitats, però aquí sí. Llavors a mi em van comentar com a auxiliar a la planta que estava que havia de fer una activitat. I jo m'agradava molt cantar i vaig veure que a ells els agradava i vaig demanar a l'Eva i em va dir que sí, que podia cantar. I vaig començar. Al principi és molt bo perquè tots deien jo no en sé, tinc vergonya, no vull. Vaig començar només a la primera planta, que érem 8 o 10. I a mi només cantava jo, llavors em anaven cantant. I mica en mica, clar, de 8 van passar a 10, de 10 a 15, llavors anaven vinguent. Com que anaven sentint a cantar, a les altres plantes, tots anaven vinguent i va arribar un moment que a la primera planta no hi cabíem. I llavors l'Eva em va dir, potser que ho fem a centre de dia, perquè és més gran. Llavors també es van afegir els de centre de dia, i esclar, cantàvem, però només cantava jo amb el meu paper. Ells em seguien, i esclar, cantàvem cançons que ells se'n recordessin, no les de la seva època. I un dia va baixar la directora, que era llavors la directora, i em diu, ostres, sí que canten bé. Dic, oh, clar que canten bé. Diu, i si fem un concert pels familiars? I vam dir, i a partir d'aquí llavors ja vam fer l'estructura de coral, o sigui, tots assentats, o sigui, en files, no com teníem que seien com volien, no, llavors, a més, i llavors vam fer ja el primer concert de Nadal. I llavors, a partir d'aquí, a més, ells s'ho han agafat amb molta il·lusió, canten amb el cor, sempre ho dic quan fem un concert, sempre ho dic, escolteu-los amb el cor perquè és impressionant.
Cerquem la punta del racó, alegria, és festa major. Com cada any hem de matar els pollastres i posar xampany dins del porró. Apanyem i corre el vi, cuita, salta i balla i canta la cançó. Liu-liu-liu-li, liu-liu-liu-li, avui mastem el capó. Llavors tenim el xocolater Taradell, que ens venia a elaborar coques, pastissos, depenent de la mensualitat, doncs si és al febrer, doncs les coques de llardons, i no sé si en Raül era un dels voluntaris esperats. El taller es va anar ampliant, fins a arribar a ser 60 persones, jo crec, dels tallers que més... Ja no ens feien participar, sinó que es va convertir en un taller visual. I es va transformar en... Jo vaig ensenyar a fer unes trufes, uns bombons, un torró, una coca de Sant Joan, però a vegades jo ensenyava, però a vegades he rebut més del que jo he pogut ensenyar, perquè els avis començaven a explicar les seves batalletes de quan eren joves i era molt gratificant. Després teníem l'Eduard Bosch, que també ens oferia diferents cançons del món, o ens feia la biografia d'alguns músics i llavors ens posava les cançons més famoses. Com a voluntaris i entitats que durant els anys han anat passant, doncs tenim la Montserrat Molís, que ens venia a fer labors els dilluns, teníem una veterinària del poble que ens havia portat diferents animals, doncs una euga, ens havia portat una iguana, xais, conills, ens havia portat tot tipus d'animals i també la veritat és que era un taller que relaxava molt i que ha funcionat molt bé. Després tenim el grup de recerca i l'arxiu fotogràfic, que també ens han vingut a posar diapositives de pagesia i ens han anat explicant d'on eren cada casa i del poble, espais del poble. També tenim en Quim Barfull, que ell ens feia un documental del naixement dels ocells, el Parc de les Olors, al qual hem fet rams de lavanda o hem desgranat. Hem tingut pallasses, balls en línia, corals, concerts, varis, de tot. Altres entitats més del poble, així l'Esbar d'Ensaire, que ens venia a fer els ballets a la terrassa. Hem tingut els Tonis, els Tocassons, el Ràdio Taradell, els Gegants, Tastet de Gospel, Som Dones, Zumba... Fins i tot una vegada va venir una demostració de trial que va ser bastant impactant perquè, clar, muntar un espectacle a la terrassa doncs semblava que les bicicletes se'ns havien de tirar a sobre i, clar, la veritat és que vam quedar força impressionats. I el cor parroquial que ens venia a fer les misses mensuals juntament amb el mossèn. El que treballem una mica al dia a dia a la residència és diferents tallers. A través de la història de vida, que quan entra un usuari l'important és saber la història de vida d'aquella persona. Si aquella persona ha manat un hort, doncs en un moment donat va entrar un senyor que manava un hort i es va posar un hort. I a partir d'aquí, cada vegada que hi ha hagut un senyor que el mena, doncs intentem que aquella persona el porti, el cuidi. També tenim un galliner, que el mateix se'n cuida, busca els ous, ell els dona el menjar. Ara tot ha canviat, a partir del 13 de març del 2020 apareix la Covid i tot el que teníem estructurat és com un tsunami. Días tristes, nos cuesta estar muy solos, buscamos mil maneras de vencer la estupidez. Meses grises, es tiempo de escondernos, tal vez sea la forma de encontrarnos otra vez. Pero son las 8 y has salido, aplaudir a tu ventana me dan ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Volveremos
volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un café queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos. Ahora es tiempo de pensar y ser pacientes, confiar más en la gente, ayudar a los demás. Mientras tanto, otros cuidan los pacientes, un puñado de valientes que hoy tampoco dormirán. Pero son las 8 y has salido. Aplaudir a tu ventana me entran ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar. Un cafè queda pendiente en nuestro... La pandèmia de la Covid realment va ser un moment molt dur i va costar perquè encara conservo el missatge de la primera persona que va ser, de la filla de la primera persona que va estar ingressada per Covid aquí a Tardell el 20 de març del 2019 i en aquell moment doncs, ens vam adonar, em vaig adonar que el virus havia entrat a la residència i... Inexplicable, ningú s'ho veia venir i molt fort perquè ens ha deixat molta gent autònoma, però molta gent. Quan arriba el Covid és molt dur perquè vas supertapat, és una sensació que no saps ni què fer, ni què tocar, ni què no tocar, en fi, és molt agobiant, però és una mica... és dur, però... Ho vaig passar molt malament, perquè jo la primera onada ja vaig agafar el virus. Em varen portar amb ambulància, que tant el Lluís com els que em varen fer Déu van dir no la veurem més, jo també. Vaig enganxar aquest mal moment perquè al principi venia aquí, feia la visita, sortíem, molt bé amb els altres residents com una família, bé. Però llavors vaig enganxar la pandèmia, vaig estar 3 mesos que no podia tenir contacte amb ella perquè si la trucava es posava molt nerviós, encara era pitjor, m'entens? M'ho vaig passar malament. I llavors als 3 mesos ja vaig poder començar a venir, però vaig ensopegar un any dolent perquè llavors es va trencar la muñeca, va tornar a estar confinada i un any dur ha estat. Què m'emporto d'aquests 25 anys d'estar aquí a la residència, espero que sigui molts més d'estar-hi, m'emporto que he tingut l'honor, el plaer de rebre com 800 residents, 800 persones que les he pogut rebre, i he pogut parlar, i he pogut tenir moments molt macos, amb gent molt sàvia, amb un pou de saviesa i amb un pou moments molt íntims que això no m'ho prendrà ningú. Ui, em quedo amb la cara dels usuaris quan venen els projectes internacionals, la cara d'un infant i la cara d'un usuari quan veu un nen. Es dibuixa un somriure. I, clar, són moments molt especials.
i me'n sento molt orgullós de tot el que s'ha fet, de tota la gent que ha treballat aquí, que ha sigut moltíssimes persones, i em sento molt orgullós quan miro els números i veig que hem atès a més de 1.000 persones al llarg d'aquests 25 anys i sempre penso, si no hi hagués hagut la Fundació Vilademany, potser hi hauria hagut un altre ens, una altra entitat, però penso que Taradell ho necessitava, Taradell ho demandava. Que es cobreix unes necessitats i que realment són importants de cara a que ningú quedi sense una atenció adequada i una atenció humana i justa en el poble. Vull dir que hi hagi realment servei per a tothom. I tu que saps el que costa tornar a començar quan ja no queda esperança ni fe. Vas cridar-li a la vida t'estimo. Si creus en la vida, creus en l'impossible, guanyes 1000 batalles quan ho has perdut tot. I si creus en els somnis, cures les ferides, tot allò increïble ho aconseguiràs perquè tu vas lluitar. Tothom deia que potser no ho podries superar, però el dolor et va fer ser molt més fort. I saps que quan tot s'enfonsa hi ha una llum en el camí que et guiarà cap al destí. I saps, tu que saps el que costa tornar a començar quan ja no queda esperança ni fe. Vas cridar-li a la vida t'estimo.